Des dels inicis, les idees han estat sempre el motor de la nostra cultura. Però aquelles, i només aquelles que són bones, perduren al llarg del temps. Desfarem les nostres passes per tornar a l'origen. Un viatge a través de la història per redescobrir l'essència. El moment exacte on tot es va posar en marxa. El lloc precís on es van inspirar els somnis per fer-se realitat. Punt de partida on tot comença. Pròximament, descobriràs l'origen. 1876, Casino Club, Vilafranca del Penedès.